Bon dia, parlem de cultura. Hoy estamos aquí en Espai Gatasa de Cerdanyola y estamos con Inma Doc. Bon día. Buen día. Bueno, queríamos hablar de una exposición que, bueno, hemos grabado tarde porque creo que se va a recoger hoy, Sí. pero va a estar en más sitios, ¿verdad? Va a estar Sí. en más sitios. Bueno, Sí, sí. luego hablaremos. Centro de Documentación Histórica de Cerdanyola. Coméntanos qué es el Centro de Documentación escrito de la historia de Cerdanyola. Mira, bàsicament el Centre de Documentació Històrica és intentar recollir en un sol lloc tota la documentació històrica del barri, que la gent ens pugui donar. No? Aleshores, la nostra missió és recollir fotografies i documents i registraments audiovisuals que tinguin relació amb la història del barri. Però, clar, hem de tenir en compte que història ja és història el que va passar ahir. Per tant, també ens interessa qualsevol activitat dels últims temps i tot, perquè això dintre d'uns anys, això també serà història. Per tant, recollim tot el que la gent del barri ens vol donar i nosaltres ens garantim que això tindrà un arxiu i un recordatori per sempre. Esta exposición ha estado del 3 al 24, pero esta exposición, aparte de tenerla en fotos, como luego haremos un reportaje de las fotos, está también digitalitzada. Ja, nosaltres la documentació que tenim és a dues bandes. Per una banda, digitalitzem tota la documentació que ens arriba, tant si és un document com si és una fotografia, la digitalitzem i la registrem amb un arxiu assessorats per l'Arxiu Municipal de Mataró. O sigui, hi ha un Excel amb totes les dades màximes que puguem recollir, perquè a vegades ens arriben fotos que no estan prou datades. Però, bueno, en fi, les tenim reservades. O sigui, tenim una estructura escrita, una digitalització i llavors tenim alguns documents o fotos també en paper, perquè la gent pot triar, et diu, mira, jo et dono la foto i us la quedeu. Aleshores nosaltres la digitalitzem i guardem també l'original. Però hi ha gent que et diu, no, jo et dono la foto però me la vull quedar. Aleshores la digitalitzem i li retornem la fotografia. I també li podem retornar també el digital, si vol. Explícanos cómo surgió esta idea y cuándo. Bueno, aquesta idea va sortir de l'Associació Cultural de Cerdanyola i la d'Associació de Veïns, que ja fa molts anys que pensaven que s'havia de tenir un registre històric d'aquest barri, que no hem d'oblidar que és el primer barri que va existir a Mataró i que tenia molta història i que valia la pena no perdre tota aquesta riquesa. Aleshores, aquestes dues associacions varen promoure aquesta activitat, però van buscar voluntaris. Llavors, en el moment en què van aparèixer els voluntaris per fer això, aleshores es va començar a moure i sol·licitar-ho a l'Ajuntament. Llavors, és un treball, o sigui, una implicació a tres bandes. Associació Cultural, Associació de Veïns i l'Ajuntament. I els voluntaris, que no hem d'oblidar que sense els voluntaris això no es podria fer. Y todo esto está hecho por voluntarios, evidentemente. Exactament, no hi ha cap mena de... Explícanos un poquito quiénes sois. A veure, en el grup inicial hi havia més gent. Ara, a veure, tenim satèl·lits, no? Gent que també col·labora, però bàsicament en aquest moment som 6 voluntaris que ens reunim un cop a la setmana i estem en el Centre Cívic de Cerdanyola, a Can Morros, en el Centre Cívic, i aleshores ens reunim això un dia a la setmana, que és el dimecres, de 10 a 12, i evidentment altres moments si és necessari. Alguien que esté interesado puede ponerse en contacto. Qualsevol dimecres de 10 a 12 en el Centre Cívic, en la part antiga, perquè no la part de la ciutat, aquella afegit que han fet nou, no, a la part antiga estem allà tots els dimecres. Però si hi ha algú interessat en aportar documentació o el que sigui, a veure, pot contactar, anar-ho a preguntar allà mateix al Centre Cívic i llavors nosaltres podem quedar en un altre moment. Luego, si acaso, Raúl pondrá el correo. Exactament, hi ha un correu electrònic, hi ha la possibilitat d'anar allà a preguntar, vull dir que també li donaríem l'explicació allà, no? En esta exposición que tenemos aquí, pues bueno, salen desde Can Morros al Parque de Cantuñé, ahora al Parque de Cerdanyola, bueno, una serie de fotos que
y bueno, además o sea, de fotógrafos variados, porque hay, bueno, estuvimos mirando el cartel que hay más de 20 personas que han colaborado. ¿Cómo reúnes esta exposición? ¿Cómo reunís? A veure, en principi doncs, hem picat molta pedra. A veure, primer vam fer al principi vam fer doncs, una campanya de propaganda amb octavetes, de passar-ho per les botigues, d'animar la gent i tal. Però el que ens ha funcionat més és el cara a cara, el tu a tu. I el boca a boca. El presentar-nos a totes les escoles del barri, a demanar aquell senyor gran que sabem que tal, l'hem anat a veure. O sigui, hem anat fent molt de treball de camp, d'anar parlant amb gent, no? I llavors ens han arribat aquestes fotos, no? Que algunes són més modernes, altres són més antigues, però que són com molt curioses, no? En aquest cas, l'exposició d'aquest any, que és la 5a, que nosaltres intentem fer una exposició cada any, de diferent temàtica, però la d'aquest any és de coses que havien desaparegut del barri. O sigui, teníem foto d'antiga y ahora en aquel lloc ya no hi és. Bueno, veíamos una del antiguo bar Parador, que ahora está Leymans y bueno, que también entonces estaba... Sí, yo todo esto tengo 65, voy a cumplir 65, llevo 63 años en el barrio y todas estas fotos me traían recuerdos. ¿Cómo os pusisteis en contacto con alguno de los autores? Doncs en aquest sentit, mira, per exemple, hi ha algunes que també les hem aportat nosaltres, els propis voluntaris, no? Que també tots els voluntaris vivim al barri i molts d'ells portem molts anys en el barri. Per tant, ja teníem documentació. I posar-nos en contacte és dir, a veure, anem a parlar, per exemple, amb les botigues antigues que encara queden, que no és que en quedin moltes, però, per exemple, amb la Moreneta, amb la Rossaga, amb l'Estanc, anar a llocs tal i demanar-los. I llavors, si la gent té el temps i la voluntat de buscar, doncs hi ha gent que ens ho ha portat i hi ha altra gent que segurament que tenen coses, que segurament que hi ha molta gent que té moltes coses. Seguríssim. Però, clar, també hi ha d'haver la voluntat i el temps de buscar-ho, no? Perquè a vegades no tenim les fotos ben endreçades i ben recollides, no? En principi, el que hem fet és anar directament a la font, a buscar les persones. La exposición se llama Fotografías de cosas que no hi són. Que no hi són. Per què Perquè, hem fet altres exposicions, per exemple, abans i ara, per exemple, no? Però són edificis que abans eren d'una manera i ara són d'una altra, tenen un altre ús, com per exemple el cinema Cerdanyola, que segueix estant a la mateixa edificació, però ara... Està a la tienda de decoració. Exacte, ara hi ha la botiga de pintures, no? Això segueix sent el mateix edifici, però nosaltres amb aquesta exposició el que buscàvem eren espais que han desaparegut de veritat. O sigui, que no és que tinguin un altre ús, és que ja no hi són. No, el barco, per exemple. Exacte. El barco famós de Can Moragas, la torre de Can Moragas que estava al costat, no hi són, això. Ara ha desaparegut i hi ha una altra cosa. Llavors, aquesta era la idea. I la majoria són, no la majoria, totes són llocs que no havien estat. I ens han vingut de diferents fonts. Per exemple, aquí tenim una que es veu la Cassona, que estava on està ara la plaça Andalusia, que aquesta ens l'ha cedit l'Escola Camí del Cros, precisament, perquè és on anaves a celebrar el Carnaval quan no tenien espai per fer-ho. Vull dir, és un exemple, no? O, per exemple, allà hi ha una altra foto d'una casa que es deia El Sol i Sombra, que estava al carrer Major, que aquesta casa molt maca, per cert, ha desaparegut, ara hi ha un bloc de pisos. Vull dir que la idea d'aquesta exposició era això. I encara ens n'hem deixat alguna en el tinter perquè no hi cabien totes. Inma, me comentabas que habéis ido a pedir en los colegios y tal. No lo sé si lo habéis hecho, lo desconozco. ¿Os habéis planteado hacer pequeñas exposiciones en los colegios y explicar a los alumnos
A veure, cada vegada que fem una exposició, nosaltres passem informació a totes les escoles del barri i tenim constància de que en algunes de les escoles han vingut amb els nens a veure l'exposició. En aquest sentit, sí. Ara nosaltres l'exposició, com hem comentat abans, la passem a diferents llocs. Explícanos un poquito esta exposición, ¿dónde estará los próximos meses? Per exemple, la portem a la Biblioteca Pompeu Fabra, que hem de ser conscients que la biblioteca té molta visites i, per tant, la veu molta gent. Després la portarem al Centre d'Adults dels Tarongers, que també té persones que hi van, no? Després el Casal d'Avis de l'Oriol Batista, allà dalt, sí. I el centre Can Noè, que es diu ara, que és allà a Tres Roques. Sí. En principi aquests 4. I estem negociant també en poder portar-la al Miquel Biada, per exemple. Està bé. I és això, amb aquesta pregunta que em feies, d'intentar obrir-ho. Havíem pensat també amb la Mar Mediterrània. O sigui, anar buscant, perquè clar, això ens representa una feina. Si Mahoma no va a la muntanya, que vaya a la muntanya. Exacte, nosaltres anem. Però en principi ho vam anar provant, primer un cop vam fer-ho en 2 llocs, després ho hem anat, i ara hem fet aquests 4, que ja el vam fer l'any passat, i aquest any a veure si podem ampliar en algun lloc més. Que la idea és aquesta, la idea és que estigui fixa en un lloc que hi pugui anar la gent, però que també la puguem portar a la gent, o sigui, apropar-la. ¿Os habéis planteado también hacer exposiciones fuera del barrio? No, això no, però bueno, és una idea. No, ens l'apuntem. ¿Crees que la resta de Mataró... La Pompeu Fabra ens serveix, és una mica un punt aquest. Sí, sí. Ja serviria una miqueta aquest punt, perquè la Pompeu Fabra hi va molta més gent, no? Però, bueno, poder-la portar, per exemple, a l'altra biblioteca, la que està a l'Escorxador, l'Antoni Comas, doncs no seria mala idea. No ens ho havíem plantejat, però ens ho apuntem com a opinió. ¿Futuro? A veure, el futur és que, a veure, tu demanes molta aportació, que ens va vinguent, però no amb la quantitat que nosaltres voldríem. I llavors nosaltres ara ens estem plantejant fer una campanya a les xarxes, per exemple, que avui en dia la gent ja no llegeix paper, si no va a través de les xarxes, i els mitjans, intentar fer una campanya per motivar la gent, perquè, clar, si no hi ha resposta de la gent, clar, les fotos no ens les podem inventar, per molt que, o sigui, estem segurs que això ho tenim registrat, arxivat i tal i qual, però necessitem més aportacions. Llavors, la idea és estrujar-se el cervell a veure si trobem la manera de que la gent ens respongui. Aquesta és una cosa. I després una altra cosa és a veure si intentem en el grup de voluntaris que s'hi pogués afegir alguna gent més jove, perquè clar, a veure, tots tenim una edat. Sí que també som la gent que més temps lliure disposem, no? Però estaria molt bé que hi hagués una mica de relleu generacional. Bueno, pues parlen de cultura, estamos a vuestra disposición. En cualquier cosa que podamos ayudar. Doncs mira, el que esteu fent ara ja és una ajuda perquè la gent que pugui escoltar això, doncs engrescar-los moltíssim a remenar calaixos, a buscar coses perquè la seva història, que és la història seva, però també la història del barri, no es perdi. I la garantia de que nosaltres és un arxiu seriós, està tot documentat, tot enregistrat, res es fa sense l'autorització de la que ens ha donat la fotografia i si mai aquest arxiu, per el que fos, s'hagués de tancar, tota la documentació passaria a l'Arxiu Municipal de Mataró. O sigui que això no es perd de cap de les maneres. Tenim la reivindicació de que ens donessin un espai, hi ha la reivindicació de que l'Arxiu de Cerdanyola pogués estar a la torre de Can Falauet. Però això hi ha molta inversió al mig i, a veure, no perdem les esperances, per això, però bueno, la idea és aquesta, però que no es perdrà i engrescar moltíssim a la gent que això, que remeni calaixos i que no tiri les coses dels iaios, que les guardin perquè tenen un valor històric. Raúl y yo os pasaremos unas cuantas que podréis contar con ellas y bueno, pues adelante porque creo que es la historia viva del barrio.
donde hemos vivido toda la vida y que creo que el resto de la ciudad también debería de saber. Ens apuntem a la suggerència. Pues muchas gracias. Molt bé, gràcies. Hasta la próxima. A vosaltres.